Gràcies, presidenta. Honorables consellers, consellera Joan Ortega, diputats i diputades, des de Ciutadans presentem aquesta interpel·lació amb una finalitat clara, precisa, necessària, que és simplificar els nivells administratius a Catalunya, racionalitzar les estructures polítiques que s'adecuin tant a la crisi política com al sentit comú i, sobretot, treballar-ho conjuntament, govern i Parlament. Aquest és l'objecte d'aquesta interpel·lació. I vull deixar clar d'entrada perquè del que avui parlarem aquí, l'únic objecte que té és que tots plegats, com després explicaré que ja estan fent altres comunitats autònomes, també ho fem aquí a Catalunya. A Catalunya tenim, com saben molts ciutadans que ens estiguin veient, diversos nivells administratius. Tenim la Unió Europea, lògicament, com a territori que està dintre la Unió Europea, com és Espanya, Estat, les administracions de l'Estat, quatre diputacions que tenen un encaix territorial, diguéssim, de l'Estat a Catalunya, 41 consells comarcals i quasi bé 950 municipis, 948, si no m'equivoco, amb l'última incorporació aprovada la legislatura passada. Per tant, tenim aquests nivells administratius per gestionar 7 milions de persones. No ho dic jo, sinó ho diuen molts informes, tant demogràfics com d'altre tipus, quines necessitats pot tenir territoris entre 6 i 7 milions de persones. Però és evident, a tothom li ve al cap, que no només a Catalunya, altres comunitats autònomes, ens hem de replantejar el sistema administratiu i territorial per adequar-ho a la realitat de la crisi i a la realitat, insisteixo, del sentit comú, no només perquè tinguem crisi. I a més, alguns dels informes i documents que avui presentaré i defensarem aquí des de Ciutadans no són de Ciutadans. Són del senyor Roca i Junyent, el famós informe Roca de l'any 2000, són del Lehendakari del País Basc, són de la Comissió d'Estudi de Duplicitats de la Comunitat de Madrid, són estudis fets per diferents sensibilitats polítiques, per diferents persones, per diferents entitats, que totes elles estan estudiant o van proposar al seu dia una racionalització dels nivells administratius. Estic parlant d'entrada de l'informe Roca fa 11 anys, perquè ens situem des de quan aquest debat està obert i mai s'ha abordat des de seu parlamentària. Doncs miri, aquest informe Roca, per començar per l'àmbit municipal, a Catalunya tenim 948 municipis. Titulars d'aquests dies, això és del 29, o d'aquest estiu ja, del 29 de juliol. La reunió entre municipis en quiebre i la Generalitat acaba sin propostes. Municipis en quiebre. Hi ha un llistat de municipis, Cunit, Sitges, Tossa de Mar, Mollà, Mollerussa, Igualada, Sant Feliu de Codines, Gironella, Tallà, Premià de Mar, un seguit de municipis que estan demanant SOS perquè estan, com es diu, en quiebre tècnica. No poden pagar els seus sous, no poden fer front a les seves despeses. Alguns d'aquests municipis, a més, estan molts d'ells en una situació de difícil solució, perquè necessiten economia d'escala, necessiten fusions d'ajuntaments, necessita ser valent i posar la butxaca, la qualitat de vida, per davant dels càrrecs polítics. Necessiten valentia i un impuls des d'aquesta seu parlamentària perquè anem cap a un procés de fusions d'ajuntaments. I només ara que parlem de Grècia aquests dies recordaré una dada. A Grècia, que eren gairebé 1.000 municipis, i debatien entre ells com organitzar-se, d'un dia per l'altre van passar a ser 350. És lògic? És recomanable fer aquest canvi dràstic? Segurament no. És millor fer els deures que no que te'ls facin fer. I la Unió Europea hem vist i estem veient que si no fas els deures, te'ls fan fer. I el senyor Mas, que tantes vegades apel·la a Grècia com a l'espai de la por, podríem dir que s'apliqui també en aquest cas, i per tant que posem fil a l'agulla i comencem un procés de fusions de municipis que facin sostenibles aquestes estructures administratives. En definitiva, que no primi ser alcalde per l'interès dels ciutadans que et fan ser alcalde. Que no primi l'interès de partit sobre l'interès econòmic d'una ciutat, una comarca o un determinat territori. Aquesta és la voluntat de Ciutadans i, per tant, primer plantejament, procés de fusió d'economia d'escala, de mancomunitat de serveis entre municipis que siguin avui dia o que es facin impossible de sostenir econòmicament. Segona proposta, perquè venim a fer propostes, venim a construir des d'aquesta interpel·lació. Consells comarcals. Hem insistit moltes vegades, fins i tot la pròpia consellera o la pròpia vicepresidenta ha citat en algunes de les seves intervencions aquest tema i ho ha remès a la llei de governs locals. Jo li demano, presidenta, que al marge que sigui la llei l'instrument de governs locals o no, abordem el debat. No ens quedem amb declaracions públiques, que estan bé, que jo prefereixo que les faci la viceconsellera que no les faci, però passem a l'acció. 41 consells comarcals, entitats moltes vegades duplicades amb altres ens, com l'àrea metropolitana de Barcelona, que és segurament el cas més
estratosfèric dels que tenim, perquè ens fem la idea, ciutat de Barcelona amb els seus 10 districtes, àrea metropolitana de Barcelona creada i aprovada en aquest Parlament i Consell del Barcelonès, amb més de 21 milions de pressupost. És necessari? De veritat, estem segurs que per la gestió de l'àrea metropolitana no n'hi ha prou amb els ajuntaments i una àrea metropolitana forta i cohesionada? Doncs nosaltres creiem que sí. Per tant, supressió també d'aquestes estructures. Com es poden suplir els Consells Comarcals, que avui representen 1.060 càrrecs polítics i 560 milions d'euros? 560 milions d'euros. Jo els vull recordar, pels que ens estiguin veient, que amb les xifres ens perdem, que la retallada sanitària que ha portat a debat la sanitat pública catalana és de 900 milions d'euros. I estem parlant que només el Consell Comarcal, els Consells Comarcals representen avui pel pressupost de la Generalitat 560 milions. Certament no tots de càrrecs polítics, certament. També hi ha pressupost per competències. Però, home, podrem racionalitzar una mica aquests Consells Comarcals? Podrem prescindir d'unes estructures per mancomunar serveis d'una forma eficient, eficaç, amb convenis entre municipis, que és el lògic, que és de sentit comú? Nosaltres creiem que sí. Per tant, supressió, plantegem supressió com a mínim d'aquelles estructures de Consells Comarcals. Nosaltres anem més lluny dels 41 Consells Comarcals, però volem que el govern també es posicioni. Si estan d'acord, si volen fer-ho parcialment, si volen fer per fases, si estan disposats a fer-ho immediatament, si aquestes paraules de la vicepresidenta es poden extrapolar a l'acció de suprimir certes estructures polítiques en l'àmbit dels Consells Comarcals. Tercera fase, diputacions. No està a les nostres mans, efectivament. No depèn del Parlament de Catalunya, però sí depèn que des d'aquí fem un impuls també a aquells partits especialment que tenen vostè representació a les Corts i vulguin suprimir les diputacions que es solapen avui amb unes estructures autonòmiques. Ja sabem que el senyor Rajoy i el PP ara són els defensors de les diputacions, perquè les tenen ells, bàsicament. I ara de cop, i de la Comràdio, aquestes coses, sí, senyor Coto, jo, tot això que vostès ara es volen quedar, perquè ara els interessa, suprimir duplicitats, però amb un matís. Aquelles que no governem nosaltres. Les que governem nosaltres són magnífiques. Això és la política del PP de duplicitats. Jo els demanaria en aquest cas al Partit Popular que aprenguin una mica dels seus companys de la Comunitat de Madrid que han plantejat una comissió de duplicitats. En comptes de repartir-se les diputacions amb Convergència i Unió, passin vostès com a mínim a complir amb el que fan els seus companys a la Comunitat de Madrid, que és crear una comissió de duplicitats. Per tant, debat de supressió, de modificació de l'estructura actual de duplicitat entre diputació i autonomies. Perquè un estat autonòmic ha de ser un estat autonòmic, no un estat que té dos sistemes dintre del mateix estat autonòmic. Tercer punt, o quart punt en aquest cas, després de les diputacions. Home, hi ha estructures públiques que poden racionalitzar-se. Li poso l'exemple. Aquí tenim una estructura que es diu institucional que ara mateix està sent duplicat amb altres institucions. Des de televisions públiques, fins a sindicatures, fins a síndic de greuges. Nosaltres, no només Catalunya, totes les comunitats es poden permetre tenir 17 defensors del poble, tenir 6 canals de televisió públics amb 330 milions d'euros de dèficit anual. Ens ho podem permetre mentre tanquem quiròfans? I això no ho dic jo, ho diuen els pressupostos de la Generalitat, aprovats per Convergència i Unió i amb el vistiplau del PP. Aquesta és la realitat. I la pregunta és, aquí no hi haurà retallades o les retallades només són per la sanitat? Pregunta que li traslladem al govern. Per tant, si vostès volen retallar la sanitat, com a mínim retallin també en allò que és prescindible. Segurament els ciutadans que ens estiguin veient acordarem tots plegats que és millor no tancar un hospital comarcal 3 o 4 dies que potser tenir, doncs, en comptes de 6 canals de televisió pública, tenir a 2 o 1, o que sigui autosuficient, que segueixi obert però amb un mètode d'autofinançament. Per tant, parlem d'aquestes duplicitats i d'aquests costos que tenen totes aquestes entitats. Jo els deia abans dos informes. Aquest és l'informe del País Basc, de l'Endacari, i la notícia. Aquest dijous el Parlament Basc aprovarà la creació de la Comissió d'Estudi de Duplicitats. Aquest informe de l'Endacari i del Govern Basc diu i calcula, només pel País Basc, que és molt més petit des del punt de vista estructural i polític que Catalunya, que s'estalviarien, ho diu, insisteixo, el govern basc, 403 milions d'euros. És a dir, quasi bé la meitat de la retallada sanitària. I parlo del País Basc, que té 2 milions i mig d'habitants, no de l'estructura política que té Catalunya, que és més àmplia. Per tant, som capaços com a representants públics de donar un missatge a la ciutadania de que volem canviar les estructures per gastar menys i ser més eficaços davant dels ciutadans i les empreses? Sí o no? I jo li demano, vicepresidenta, que agafi el guà, que ho liderin vostès. Que sigui aquest govern qui, com ha fet el Lendakari i qui, com està fent la Comunitat de Madrid, porti al Parlament de Catalunya la creació d'una comissió d'estudi de duplicitats
a les administracions públiques. Siguin valents, siguin vostès qui porten en aquest cas el lideratge, que són el govern, i tinguin el suport de la majoria de grups. Estic convençut, com a mínim des de Ciutadans, que estarem encantats de col·laborar i de participar en una comissió d'aquest tipus, però siguin vostès qui ho porti endavant. Després intentaré seguir a la segona part amb altres propostes, però com vostès veuen, i per acabar, presidenta, propostes de supressions reals, pràctiques, possibles, i que altres comunitats autònomes ja estan fent. Per tant, no hi ha excuses per no abordar aquest debat. Vostès han abordat un debat de racionalització en el camp dels càrrecs de confiança i de la gestió de les conselleries, que aplaudim, que podria ser més, segurament, però que aplaudim, però aquest és una part, però que la part, el moll de l'os, la realitat econòmica on es pot retallar de veritat, és amb aquestes estructures que, insisteixo, ja han fet altres comunitats autònomes. Gràcies, presidenta, consellera, diputats i diputades.